Té la paraula l'il·lustre senyor Marcel Mateu, vicepresident del Consell General dels Pirineus Orientals i conseller regional. Gràcies. Honorable senyor conseller de Cultura, il·lustríssim president de la Fundació Universitat Catalana d'Estiu i l'Institut d'Estudis Catalans, president de la Universitat Catalana d'Estiu, la Vila de Prada, senyores i senyors, amigues i amics. L'edició 2014 de la Universitat Catalana d'Estiu s'emmarca en un context molt particular. Ens trobem a la cruïlla d'un any de commemoracions de fets que van marcar el nostre país i d'esdeveniments que marcaran el nostre futur. Primer, commemorem el tricentenari de l'11 de setembre del 1714, una desfeta que va suposar la pèrdua de les institucions democràtiques catalanes i van desembocar sobre el maleït Tractat de Nova Planta. Al 1659 ja els Borbons havien esquinçat el nostre país, vinculat al regne de França, el Rosselló, el Capcir, el Conflent, el Vallespir i part de Cerdanya. Aquest trencament del nostre model de societat i de les nostres institucions no varen pas ser el punt final del país. I no és pas cap atzar si 200 anys després naixia la Mancomunitat de Catalunya, de la qual commemorem el centenari aquest any. Aquesta Mancomunitat era la filla de les institucions catalanes que volien fer desaparèixer els Borbons. L'objectiu polític era clar: recuperar la capacitat de la gestió administrativa de les antigues Corts catalanes. Aquest objectiu va trobar aplicacions pràctiques. Es va voler dotar a tots els municipis de la seva escola, la seva biblioteca, el seu telèfon i la seva carretera. El progrés de la humanitat es mesura en les concessions que la bogeria dels savis fa a la saviesa dels bojos, escrivia Jaurès, assassinat fa 100 anys. La Mancomunitat va néixer de concessions, del que podia semblar bogeria, però que sempre anava en l'òptica d'un servei públic de qualitat accessible a totes i a tots, en cada poble de Catalunya. No faré pas tot el llistat dels avanços que va produir la Mancomunitat. Primer, perquè en descuidaria segur, i segon, perquè els historiadors presents en aquesta edició de l'UC ho faran molt més bé que jo. Però aquesta creació es va fer en un context internacional i europeu molt complex, en el qual els nacionalismes exacerbats van desembocar sobre la Gran Guerra que va causar 9 milions de morts. A banda dels soldats nord-catalans que formaven part de les lleves de l'exèrcit francès en la Primera Guerra Mundial, oficialment van lluitar 1 miler de voluntaris catalans del sud, tot i que és molt probable que n'hi hagués més. Aquells van anar al front per defensar les democràcies occidentals contra l'autoritarisme dels vells imperis centrals i de retruc revendicar la identitat catalana davant la comunitat internacional. Un segle després, el context sembla més o menys el mateix. Tensions, guerra a les portes d'Europa, creixement de nacionalismes i populismes, crisi internacional i financera. En aquest context, el 2014, que el poble de Catalunya triarà, segur, el 9 de novembre, el que vol, no em toca pas pronunciar-me ni d'un band ni de l'altre. Sapigueu que com a institució, passi el que passi, respectarem la decisió del poble de Catalunya. Però aprofito de la presència del conseller per a preguntar-vos
per preguntar-nos sobre el futur de les relacions entre les nostres institucions. I demà què? I com cantava el Raimon, hem viscut junts, ben junts. Ara fa ja molts anys, qui sap què ens portarà, qui ens portarà demà. I volem viure junts els temps nous que vindran i volem lluitar junts per tot el que hem lluitat. Tinguem tots en consideració que les nostres situacions no són pas les mateixes, que nosaltres també, a l'estat francès, estem en temps de canvis. Què ens portarà demà? Ni vosaltres, ni jo, ni ningú més ho sap. El que sé és que més enllà de les ideologies polítiques, més enllà dels que ens separa, hem sabut, tots plegats, treballar junts, amb com a únic objectiu mantenir el futur de la nostra llengua, de la nostra cultura i del nostre país. I ja notareu que no parlo de desenvolupar, sinó de mantenir. Hem vist com les retallades exigides al sud perjudicaven associacions nord-catalanes. Hem vist com la televisió pública de Catalunya deixava d'existir territorialment a Perpinyà. Nosaltres, Consell Regional i Consell General, hem tancat files amb les associacions i hem intentat de compensar les conseqüències, però fins quan podrem aguantar? Què ens portarà demà? Si demà Catalunya guanya el sí. Sí. Quin serà el futur de les nostres relacions, de la feina feta amb la Generalitat en el marc de les relacions transfrontereres? Tant temes que queden pendents i que tindrem tots plegats la sort de poder respondre per escriure la nostra història. Finalment, vull acabar saludant la feina feta pel Patronat i la Fundació, donar la benvinguda a tots els estudiants i professors. 2014 representa per a tots vosaltres, més enllà dels fets esmentats, la inauguració de Vallroc, cosa que permet una presència física de l'Oceà Prada durant tot l'any. En aquest sentit també us puc afirmar que entre tots plegats ho fem aconseguir. Visca Catalunya! Moltes gràcies, Marcel Mateu. Té la paraula ara el senyor Yves Delcor, en substitució del batlle de Prada, que molt gentilment ens ha volgut acompanyar. Moltes gràcies. Donc, bon dia a tots i tinc d'excusar d'abord el batlle perquè no ha pogut ser aquí aquesta tarda. Donc, vaig el reemplaçar, m'ha deixat el discurs i els hem traducit en catastrofa amb en Miquel Morera, doncs tindrem excuses si tot no és pas perfecte. Doncs, senyor president, senyor rector, senyors i senyors benvinguts amics. Avui, com cada any, ens reunit per aquesta inauguració de la 46a Universitat Catalana d'Estiu que es fa aquí a Prada des del 1968. Cada any la vila i els pradencs són molt orgullosos d'acollir-se per un dels esdeveniments culturals majors de la nostra comarca. Acollir amb molt de ple els alumnes que venen cada any i també els que arriben per la primera vegada, com que el context actual és difícil, sabem que la vostra presència té encara més valor i us en dono les gràcies com les dono a la Generalitat de Catalunya que continua a ens ajudar per mantenir aquesta manifestació. Aquesta universitat, que és la vostra al final, sempre ha sapigut adaptar-se per promoure la llengua, la cultura i l'identitat de tots els països catalans, l'Andorra, l'Alguer, el País Valencià, les Isles, el Carxe, el Principat, la Catalunya Nord i la Franja del Ponent. Com sempre, recordem Pau Casals i Pompeu Fabra, volem reforçar el lligam
amb tots els altres catalans i també ho recorden els diferents agermanaments entre el Conflent i el Ripollès. Som molt contents del final de les obres fetes a Valroc, que favoritzaran l'intercanvi tot l'any. Gràcies a tots els organitzadors, al senyor Gerard, al senyor rector, al senyor president, i una pensada pel senyor Remengual, a Miquel Morera i al senyor Jean-Christophe Janer, que s'ocupa de l'organització física. Us desitjo una excel·lent estada a Prada. Benvinguts.